si volen fer sobre l'aspecte. Amb l'objectiu de debatre sobre si la CUP s'ha de presentar a les eleccions municipals que tindran lloc al maig del 2019, aquest cap de setmana el nucli de suport a aquesta candidatura d'Unitat Popular de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va celebrar diverses assemblees. L'objectiu era parlar amb els veïns per escoltar les seves opinions i prendre la decisió final tenint en compte les aportacions del poble. El que volem és que aquesta decisió no la prenguem nosaltres, que també la prendrem, però que també s'hi impliqui i la prengui el poble, la gent, que opini, que parli, que digui el per què sí, el per què no, i amb tot això el que volem també és fer un acte doncs, de màxima transparència, de màxima democràcia i de màxima sinceritat davant del poble, perquè la CUP no és res més que això, la CUP és la gent, i si decidim presentar-nos, doncs sempre amb el suport i totes les decisions preses amb aquesta gent doncs, mitjançant assemblees, que puguin rebre tota classe d'informacions i que sigui ells els que decideixin, els que fiscalitzin doncs, aquest partit si en cas se presentés i que aquest partit faci d'altaveu de totes les demandes, de totes les alternatives, de totes les queixes i de totes les preocupacions que tenen els ciutadans del municipi de Vandellòs i Hospitalet de l'Infant. La setmana que ve doncs, ja anunciarem una altra assemblea en la qual traslladarem aquesta decisió a la ciutadania. En aquestes assemblees que es van dur a terme a l'Hospitalet de l'Infant, a Riudoms, a Masboquera i a Vandellòs, es van tractar diversos temes amb l'objectiu de reflexionar sobre aspectes presents i futurs que fins ara, segons ha afirmat aquest nucli de suport a la candidatura d'Unitat Popular, no han format part del debat públic. Primer, el fet de que això s'assegurà, no sé,